de si vol manifestar alguna cosa més, doncs li donaré el torn d'última paraula. Endavant. Bé, m'agradaria manifestar en primer lloc, sobretot, doncs, que ens trobem davant d'un judici que en aquest cas doncs, té una condemna prèvia, que és una condemna política, que ve directament marcada no? Per unes ordres, entenem, polítiques també, que es traslladen en l'àmbit judicial. Evidentment, en aquest sentit, doncs, jo no he vingut a fer una defensa de la meva persona, ni he vingut a defensar absolutament res que tingui a veure amb l'estelada penjada en el balcó de l'Ajuntament. En tot cas, el que he vingut aquí és a contraposar políticament el que jo entenc que en aquest cas és un judici estrictament polític. En aquest cas, instigat directament doncs, pel Ministeri Fiscal, el qual doncs, demana la reobertura d'aquest cas, i en aquest sentit doncs, avui no he vingut a defensar-me, avui he vingut directament a acusar, en aquest sentit, a acusar directament el Ministeri Fiscal de doncs, supeditar decisions que són estrictament polítiques en l'àmbit judicial i de ser còmplices, per tant, doncs, de tot allò que el govern espanyol i que l'ultradreta en aquest cas, i vostès, gràcies doncs, al seu silenci còmplice i a la seva apologia de la indiferència, fan precisament doncs, que avui haguem de ser jutjats alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores i membres que formen part del govern de la Generalitat de Catalunya. Avui aquí, si no fos per aquesta complicitat i per aquest silenci, podria tenir al meu costat un munt de companys i de companyes senyora, que a dia d'avui estan sent empresonats. Li crido l'atenció, guardi el respecte a aquest tribunal i l'última paraula és en relació als fets que ens ocupen i pels quals vostè està aquí acusada i per correcte. Tant li pregaria que dins de l'exercici doncs, del seu dret mantinguéssim una mica la calma, d'acord, i el respecte i ens centréssim en el objecte. M'estic centrant precisament en l'objecte del procediment, del procediment tenint en compte doncs, que es tracta d'un judici polític i en aquest sentit doncs, també apel·lar a aquesta neutralitat doncs, que abans es comentava, no? En aquest sentit doncs, és precisament desenvolupar d'acord amb els drets que tenim les persones que viuen en aquest país, sí, acabo, i en aquest sentit jo crec que qui hauria d'estar sentat avui aquí són moltes altres persones, aquelles que ens han desposseït com a classe treballadora, aquelles que ens desposseeixen com a membres d'una ideologia concreta i amb ganes doncs, de reiterar aquesta ruptura que volem amb l'Estat espanyol i amb aquesta estructura caduca que a més implica políticament l'àmbit judicial i això és absolutament fora de lloc d'acord amb les directrius que té marcades a partir de l'article 124 de la Constitució. Gràcies. Gràcies, senyora Ventós. Doncs donaré